Bon dia, famílies. Avui us proposo treballar una mica les aquarel·les. Les aquarel·les el que sé que necessiten és molta aigua, d'acord? Aviam, aquí la primera proposta és la cara d'un infant. Veieu? Bé, això sí que és senzillet. I el que he fet ha sigut amb molta aigua, aviam si es veu bé, amb molta, molta... Per exemple, agafarem el taronja. Sí? Amb molta, molta aigua, molta aigua, molta aigua. Es veu, eh? He ficat unes gotes. Sí? Vinga. Ja havia fet el que és el color blau i el color lila. I ara us diré com he fet que quedin totes aquestes ratlles d'aquí al costat. D'acord? Aviam. Agafem una canyeta. I és tan senzill com bufar. Bufarem. Ara, per exemple, utilitzarem un altre color. Com pot ser, doncs, aquí ens hi quedaria... Jo què? Penso que ens hi quedaria bé, doncs, el vermell. Sí? Ho veieu, eh? Molta aigua. Les aquarel·les el que sí que necessiten és molta, molta aigua. D'acord? I continuarem bufant. Si voleu més cabell o més perruca, anem afegint-hi colors. Molt bé, una altra coseta. Aquí tinc un full, he ficat una taca de color blau i l'he bufat amb la canyeta des de dalt. Aquí una de color verd i aquí en tinc una de color vermell. Veieu la gota? Es veu, eh? La gota aquí de vermell. I ara bufo des de la part de dalt. Molt bé. Ara aquí hi enganxaré uns ulls d'aquells mòbils i veureu que xulo que queda. Molt bé, famílies. El que sí que hem de tenir en compte és que quan pintem amb aquarel·les, la taula l'hem de protegir. Posar-hi paper, posar-hi un plàstic, el que tinguem. D'acord? Molt bé. Una cosa. Quan tenim el full en blanc, el que podem fer, una altra proposta, és posar el nostre nom. Aquest d'aquí, dalt, l'he fet amb Plastidecor. Quan el full està en blanc, escric el meu nom. D'acord? Aquest l'he fet amb Plastidecor. Ho he fet perquè veieu com queda el resultat, eh? Aquest d'aquí està fet amb cera dura, que són les que tenim a la Ludo. Sí? És cera, és més gruixuda. Per a ells els va molt bé per agafar. Sí? I aquest d'aquí baix està escrit amb Dax, la cera tova. D'acord? Es poden fer moltes coses. Recordeu, primer, quan el full està en blanc, dibuixem el que volem, posem el nom, dibuixem un cor, dibuixem un nen, el que vosaltres, un triàngul, una rodona, el que vosaltres vulgueu. Sí? Mireu, jo he fet aquesta flor d'aquí, aviam si es veu bé. És ben senzilleta, eh? He fet, primer, quan tenia el full en blanc, he agafat el... Aquest està fet amb cera dura, eh? Sí? D'acord? He fet així, he fet tot el que és la forma de la flor. Després he agafat les aquarel·les i recordeu, amb molta aigua, sí? Per exemple, al centre sí que l'he fet amb vermell, d'acord? Això d'aquí està fet en vermell. Després aquí hi he posat aquest rosa que és més suau, sí? I després hi he posat taronja. I tot al voltant hi he posat el color verd. Per exemple, aquesta flor la podríem acabar, que queda molt xulo, doncs amb un botó. Es veu, eh? Molt bé, un cop tenim les aquarel·les ben seques, han d'estar ben seques, eh? D'acord?
Per exemple, hi podem dibuixar-hi uns ulls. Si no tenim ulls mòbils, els hi dibuixem. Sí, amb diferents cares. Queda força divertit. Molt bé, famílies. Desitjo que us hagin agradat les meves propostes. I va, que ens veurem ben aviat. Cuideu-vos.